d'Anna i de Gai. Hola, sóc la nona i faré de la rateta que escombrava l'escaleta. Hola, sóc la Sofia i faré la narradora. Hola, sóc l'Anna i faré de senyora Conilla, de burro i de gat. Que comenci. Conta la rateta que escombrava l'escaleta. Hi havia una vegada una rateta que cada dia escombrava l'escaleta. Un dia es va trobar un dineret. Oh, quina sort que he tingut! Un dineret. Si me compro unes ametlletes, se'm cauran les dentetes. I si em compro un llacet per la meva cueta? Sí, em compraré un llacet per la meva cueta. I així ho va fer. Va anar a casa de la senyora Conilla i va estar mirant molts llacets. Al final es va decidir amb un llacet de color vermell. Es va posar... Vol que li emboliqui? No, que me'l porto posat. Es va posar... Es va posar davant de casa seva per lluir el llacet. Va passar el senyor Anna que veient mica en mica li va dir: Ai, rateta, tu que ets tan boniqueta, no et voldries pas casar amb mi, jo que soc tan bon padrí? Ai, no ho sé pas. Quina veu fas? Quac, No sé, que m'enxortes! també va passar un gall amb les plomes estarrufades, que li va dir: Ai, rateta, tu que ets tan boniqueta, no et voldries pas casar amb mi, jo que sóc tan bon padrí? Ai, no ho sé pas. Quina veu fas? No et vull pot ferir. El gall se'n va anar amb el cap cot. Després va passar un gosset que li va passar el mateix. Al cap d'una estona va passar un burret que veient-li tan bonic que li va dir: Rateta, tu que ets tan boniqueta, que no et voldries casar amb mi, jo que sóc tan bon padrí? Ai, no ho sé pas. Quina veu fas? No et vull, animalot. Quan la rateta ja pensava que mai no trobaria ningú que li fes el pes, va passar un gatet que li va dir: Miau, rateta, tu que ets tan boniqueta, que no et voldries pas casar amb mi, jo que sóc tan bon padrí. Ai, no ho sé pas. Quina veu fas? Miau. Oh, tu sí que et vull pel marit. Miau. Li vas per muller. Li vas per marit. Sí. Pues us declaro marit i muller. Us podeu posar. Només ella i el seu maridet sabien el secret, que aquest gat era vegetarià i no menjava rates. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat. Miau. I la rateta s'ha casat.